Doncs el nostre grup de recerca es focalitza en l'estudi del sistema immunitari. Nosaltres som un grup d'immunòlegs focalitzat en dos aspectes del sistema immunitari que estan resumits en el títol. Un, estructurar el coneixement de la immunogenètica, de tots els elements genètics que determinen la funcionalitat del sistema immunitari, i l'altre, desenvolupar eines de teràpia, el que diem immunoteràpia, per tractar malalties immunomediades diferents, en dos grans grups de resposta immune i malalties autoinflamatòries, focalitzant més en generar resposta immunitària perquè pugui ser útil contra aquestes malalties, que són molt diverses i transversals, des del càncer a malalties autoimmunitàries o altres tipus de malalties, i focalitzat en un tipus d'immunodeficiències principal que es diu autoinflamatòries. Les malalties autoinflamatòries són un grup de malalties, moltes d'elles o bàsicament de base genètica, i el nostre grup és un grup de referència a nivell espanyol, europeu i a nivell internacional amb el diagnòstic d'aquestes malalties. A nivell d'immunoteràpia hem desenvolupat el primer producte terapèutic que ha sigut aprovat per una agència europea, d'un producte acadèmic 100% per tractar, en aquest cas, leucèmia limfoblàstica aguda de major de 25 anys. I això està també en procés de valoració per l'Agència Europea del Medicament per aconseguir una autorització global del mercat, focalitzat sobretot en càncer.